el que coneixem és que afecta l'aparell respiratori, té un efecte agut en els malalts asmàtics, els hi reaguditza la seva malaltia i produeix infeccions respiratòries, sobretot en els nens. Té un efecte sobre el creixement prenatal, és a dir, els nens que viuen en zones amb més contaminació doncs són més petits i això té un efecte per la seva salut el reste de la vida, però sobretot també té un efecte en el desenvolupament d'aquests nens. Afecta el seu creixement pulmonar, de manera que nens que creixen en zones més contaminades no assoleixen el nivell de capacitat pulmonar que tindrien si no hi hagués contaminació i afecta el desenvolupament del seu cervell. Hi ha molta evidència de l'impacte de la contaminació en malalties cardiovasculars, salut mental, demència i l'augment del risc de càncer, ha alertat la Carla Oliva del Col·legi de Metges de Barcelona. I això ho ha fet a propòsit de la publicació d'aquesta carta oberta de metges, científics i entitats que demanen implicació i acció. Jordi Sunyer, què és la contaminació de l'aire i com ens afecta? No? Bé, la contaminació és la presència de substàncies artificials, vull dir substàncies no naturals en l'aire. És cert que esporàdicament les emissions naturals també poden contaminar l'aire. En aquest cas és perquè aquestes substàncies afecten els éssers humans o altres sers de l'univers. Però això passa de tant en tant en les intrusions d'aire del Sàhara, quan hi ha un gran incendi, per exemple, a Califòrnia o a Atenes, a Grècia, i viuen sovint en aquestes circumstàncies que, diguem-ne, fets naturals també contaminen l'aire. Però això és esporàdic. El que entenem en general per contaminació atmosfèrica és la presència en l'aire de substàncies que els humans hem emès en l'aire i que naturalment no hi serien. I que ens afecten el que és l'aparell respiratori i el cervell, no? Segons la recerca. Aquestes substàncies poden ser gasos, és a dir, substàncies volàtils, o partícules, que és tota la substància que ja té, ja sigui líquid o sòlid. Els gasos queden bàsicament atrapats en els bronquis i en allà poden produir malalties respiratòries, ja sigui facilitar les infeccions respiratòries, ja sigui l'asma, ja sigui la malaltia pulmonar obstructiva crònica. Aquestes malalties respiratòries contribueixen a tot el cos a tenir una resposta que en diem de baix grau, o sigui, aquest impacte en els pulmons genera una resposta que en diem sistèmica de tot el cos que es podria comparar a la llarga, aquesta inflamació general del cos de baix grau, quasi invisible, es podria comparar en una acceleració de l'envelliment. Això pel que fa als gasos. Ara, les partícules doncs, tenen un efecte encara més important que els gasos. Les partícules, per evolució, els humans érem capaços de gestionar-les, perquè les partícules que hi havia en l'aire bàsicament venien de la por, diguem-ne, evolutivament. I l'aire, el cos es va anar protegint, per exemple, amb l'alfa-1-antitripsina contra les agressions de l'entorn. Però el que ha passat en els darrers anys, sobretot des de la revolució industrial, és que amb la combustió dels combustibles fòssils doncs es produeixen partícules molt més fines i aquestes partícules impacten en el fons dels pulmons, això crea una major resposta en el cos que afecta les malalties cardiovasculars i poden penetrar en el rec sanguini i distribuir-se per al cos. I en aquests moments estem en una situació que hem descobert que hi ha efectes de la contaminació en pràcticament tots els òrgans del cos humà. I com podem saber a cop d'ull quin és el grau de contaminació d'una zona concreta? Perquè el vostre documental explica el professor Roel Vermeulen que veure el cel clar no vol dir que la qualitat de l'aire sigui bona. Alerta. És així. És molt diferent l'aire que tenim ara que el que tenien fa 100 anys, ple d'indústria que utilitzava el carbó, però hem d'entendre que en aquell moment, encara que era molt visible, el fum dels molins de les fàbriques tèxtils, aquella contaminació era molt més local. No hi havia aquesta densitat de vehicles que són fonts d'emissió diguem-ne, menys importants, però que tenim més d'1 milió de viatges al dia només a l'àrea metropolitana, no? Aleshores, com ho podem saber?
doncs, per exemple, a cop d'ull, d'una manera grollera, el nombre de carrils que té un carrer està molt relacionat amb la quantitat de contaminació. Quan més carrils i més plens van aquests carrils de cotxe, més contaminació. Això és així de sòlid en tots els estudis que es fan. Ara, per fer-ho d'una manera més fina, hem de prendre mesures ambientals, és a dir, mesures fora del cos humà, amb sensors, amb aparells de mesura de la contaminació atmosfèrica. No tenim cap marcador dins del cos humà per saber el grau de contaminació al que estem exposats. Jordi, quins són els nivells recomanats de contaminació segons l'Organització Mundial de la Salut? I els estem sobrepassant cada dia i no ho sabem i no es fa res per evitar-ho? Els nivells de contaminació que marca l'Organització Mundial de la Salut són menors als legislats. És a dir, l'Organització Mundial de la Salut proposa 5 per les PM2,5, les partícules de menys de 2,5 micres, i 10 per als gasos com l'òxid de nitrogen. Això és la meitat del que aquest any ha legislat la Unió Europea, que vol dir que això s'haurà d'implementar per a l'any 2030, que són 10 per les partícules i 20 pels gasos. Per què la OMS doncs, recomana nivells més baixos que els que s'estableixen? Bé, això és perquè la OMS revisa tota la literatura mèdica que hi ha, tots els descobriments, i arriben a la conclusió que si s'acomplissin aquests nivells, 5 i 10, doncs protegiríem la salut de les persones. En canvi, la Unió Europea doncs, fa un equilibri entre això i doncs, l'activitat econòmica i la percepció social, etc. És a dir, que els nivells legals ja accepten que hi hagi un risc per la salut i un cert perjudici per la salut. Quantes coses que hem de saber, Jordi Sunyer, que hem de saber que no sabem de com ens afecta la contaminació ambiental, o ignorem, o no ens han explicat bé, o no ho hem entès bé, o... Jo diria que sabem molt, Tant de bo d'altres exposicions en sabéssim tant. Per exemple, dels efectes del canvi climàtic en sabem menys. Quan jo vaig començar a fer la recerca als anys 89 amb aquest tema, teníem com 30 descobertes a l'any. Ara, si entrem a la llibreria de la Biblioteca Americana, on recullen tota la informació, tots els estudis científics mèdics, arriben a haver-hi 30 descobertes al dia en el tema de la contaminació atmosfèrica. És a dir, que sabem moltíssim i tenim prou evidència per actuar. Això, sens dubte. Què podem fer per reduir l'exposició dels nens a la contaminació? Clar, aquí hi ha 2 nivells. Un és la responsabilitat com a pares. Jo el que faria d'entrada és dir que la gran responsabilitat en aquest moment no és dels pares, sinó que és de les administracions. O sigui, el que hem de fer és treure cotxes dels carrers. Sabem que l'espai està bàsicament ocupat pels cotxes i fins que no reduïm la densitat del tràfic, doncs no ens en sortirem a aconseguir nivells que, per exemple, hi ha bastantes poblacions europees que han aconseguit. És a dir, que és possible reduir els nivells de contaminació. De fet, a Barcelona, els últims anys, i a l'àrea metropolitana, hi ha hagut una certa disminució de la contaminació perquè ha millorat, bàsicament, l'enginyeria mecànica i els cotxes s'han modernitzat, no? I perquè doncs, hi ha espais que estan més regulats. Ara tenim la mateixa densitat. Fins que no es redueixi aquesta densitat no ens en sortirem. A nivell personal, bé, la Mary ho ha explicat molt bé. Aquí sí que hi ha més coses a saber, com ens podem protegir millor, però jo diria que el ventall d'oportunitat aquí és molt petit. És molt petit. Per exemple, millorant la dieta, el que mengem, podem arribar a protegir-nos millor. Certament hem estat pensant molts anys que els antioxidants, doncs menjar més fruita i verdura, doncs eren bons per reforçar els mecanismes de defensa. Però segurament és una batalla desigual el d'un antioxidant contra una partícula fina que t'entra. Per exemple, en l'estudi VISC, nosaltres a tots els nadons de l'estudi VISC, de més de 1.000 persones,
dades que encara no hem publicat, però quan nosaltres hem agafat sang de cordó umbilical, és a dir, en el moment de néixer, en allà hem trobat partícules de carbó. És a dir, que això és artificial i el nostre cos no està preparat per això. Nosaltres convivíem abans amb la pols, que eren uns grans grossos que es quedaven al nas i sabíem. Això és una partícula molt fina i que fa doncs, un dany i que realment és molt tòxica. Jordi, quines legislacions caldria, què caldria reivindicar en l'àmbit polític per, sobretot, protegir la infància, no?, d'aquesta exposició a la contaminació? Sí, les escoles és un molt bon exemple, no? Jo diria que s'ha avançat, o sigui, realment veiem que s'ha intentat pacificar molts llocs al voltant de les escoles, però a mi em sembla que aquí la nostra manera d'actuar és molt tímida. Si nosaltres ens fixem, per exemple, com han enfrontat a Londres aquesta situació, doncs han sigut molt més, han cregut molt més en la importància de l'evidència científica i han creat zones d'emissió zero, que vol dir que no pot passar cap vehicle, al voltant de les escoles. Malgrat siguin carrers molt importants, s'han enginyat doncs, desviar el tràfic d'aquests carrers. Aquí hem vist que han eliminat un carril davant de l'escola, han posat uns bancs, però no han fet aquestes accions tan rotundes. De manera que jo el que diria és que, evidentment, necessitem recerca de com intervenir i de les evidències que les diferents intervencions, plans, projectes, perquè no es pot fer una sola intervenció. No n'hi ha prou amb la zona de baixes emissions, no n'hi ha prou amb regular doncs, tot el tema dels vehicles que distribueixen les mercaderies. S'han de fer múltiples intervencions, s'ha d'investigar sobre els beneficis d'aquestes intervencions. Però, per exemple, aquí, a Barcelona, diverses institucions científiques han demostrat els beneficis de les superilles i el que hem vist és un atac per part de la gent ignorant, perquè no tenien dades sobre això, contra les superilles. I un projecte únic, pilot en el món, com el que va fer el Salvador Rueda, que proposava una graella de superilles a la ciutat de Barcelona, que era ambiciós, que estava pensat en els termes de la pròpia ciutat, doncs hem vist com s'ha dissolt i s'ha aplicat d'una manera tímida que quasi ha fet més mal que bé en aquesta idea que altres ciutats estan aprofitant. Què és el que, Jordi, creus que falta pel que fa a la divulgació, pel que fa a l'educació, no? Per exemple, pensar què és el que s'explica a les escoles o què faltaria explicar a les escoles, no? En aquesta generació que ens diuen, tranquils, calma, que ja ho anirem fent, no? És d'una complexitat gran i, vaja, nosaltres ens dediquem a crear evidència i ens semblaria que fos racional que l'evidència s'utilitzés per prendre decisions apropiades. Jo tinc la sensació que la ignorància ens domina amb excés, no? Les Nacions Unides, que van crear el programa dels 16 sistemes que hem d'enfrontar al planeta, que van forçar un grup d'experts a fer un resum i a prendre unes decisions simples de quines estratègies teníem de seguir perquè, diguem-ne, la crisi ambiental en la que hi ha tot el tema de la contaminació, doncs, no ens sobrepassés, no? I van fer, bàsicament, 3 propostes que eren molt conegudes. Una és la descarbonització, l'altra és l'ordenació de tot el tema alimentari i la tercera era la reurbanització de les ciutats, promovent, doncs, una pacificació, una naturalització, renaturalització de les ciutats, una disminució de la contaminació atmosfèrica i, per altra banda, una acció, diguem-ne, de menor emissió de gasos hivernacle que afavoreixen el canvi climàtic, no? Jo crec que això les noves generacions ho tenen molt ben après. Ara aquí l'equilibri entre l'acció política i els interessos econòmics i la percepció ciutadana, doncs és el que ha de... Vull dir, això és el que ha de moure les coses. Per què a Londres van molt més enllà que a Barcelona?
A mi se m'escapa això. Jordi? Home, jo m'agradaria felicitar la Mary i el Joan i recomanar a tothom que vegi el seu documental, que ha sigut valorat internacionalment i que sap comunicar molt més bé que els científics aquesta evidència que nosaltres aportem, la rellevància que té per tots. Doncs n'hem parlat i aquí queda. Mireu aquest documental, Respira Mama, de la Mary Collazo Solà i el Joan López.